Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem del xiprer. Origen i ubicació. El xiprer és originari de l'Orient Mediterrani i actualment el podem trobar a tota la zona mediterrània, fins i tot en àrees muntanyoses, però sempre on les glaçades no superin per sota dels 20 graus. De xiprers en podem gaudir d'uns bons exemplars davant de l'Auditori de Música i la mateixa plaça del Silenci, entre altres llocs. És un arbre amb molta càrrega simbòlica. Per aquest motiu ho podem trobar en els cementiris. Es creu que a causa de la seva resina incorruptible i que sempre està verd, simbolitza la indomptabilitat de l'ànima i la vida eterna. Aquest arbre, en tenir una forma molt estilitzada, era un símbol i alhora un guia que amb apuntar al cel ajudava les ànimes dels morts a elevar-se d'aquesta direcció. A la mitologia grega, el xiprer estava consagrat a Hades, el déu de la mort, i a la romana Plutó, déu dels inferns. Característiques. El xiprer pot arribar a fer 35 metres d'alt i viure més de 1000 anys. El tronc és recte i l'escorça de color marronós i s'esquerda amb el pas del temps. Són dues les classes de xiprer. La primera té la capçada molt estreta amb branques erectes apropades al tronc i la segona presenta una capçada més cònica amb les branques horitzontals. L'estròbil, com s'anomena una mena de pinya més o menys arrodonides, que fan uns 4 centímetres de diàmetre, primer de color verd i amb el temps es fan de color marró, que és quan maduren i deixen caure la seva llavor a la tardor. L'ús possible com a tanques en llocs de gelades febles o com a paraments en conreus hortícoles, tant en el nord com en el sud de Catalunya, per defensar-se dels vents de la tramuntana i del mestral respectivament. Bé, parlem de la fusta. La fusta del xiprer és molt dura i pot servir per fusteria, construcció naval i per fer alguns tipus de moble, especialment mobles de jardí. És perfumada i molt resistent a la humitat i a la podridura. També es poden construir caixes, pilotes, torneria, petites peces, xapes de guitarra. En l'antiguitat es construïen imatges de culte. Alguna curiositat. Els nostres avantpassats a les masies plantaven 1, 2 o 3 xiprers junts a l'entrada, amb un significat molt concret pels caminants. Si n'hi havia un, volia dir que podia entrar i demanar un got d'aigua. Si n'hi havia 2, el viatger podia demanar un got d'aigua i un plat de sopa. I per finalitzar, si n'hi havia 3, podien demanar al masover un got d'aigua, un plat de sopa i un lloc per passar la nit. És diferent que ara. Les brancades d'aquest arbre ens han acompanyat molts anys, a l'obtenir el verd per les catifes de Corpus. Per tant, formen part de la nostra cultura tradicional. Bé, sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!